Bona tarda, per fi. Normalment ens prenem una mica més de temps per muntar el cinglado, però avui anem tots una mica contra la llanxa. Bé, cantarem ràpid i així... Som-hi, ara. Thank you.
El senyor Willy Deisler, encara que sigui Willy, era alemany, va compondre aquesta cançó que cantarem ara com una mena de lliçó per ensenyar als crios els diferents papers que poden jugar diferents instruments dintre d'una orquestra. En el cas d'aquesta obra, aquí a casa nostra, s'ha convertit en un divertiment coral, el que entenem molts, tots fem el que podem, però sí que és bo veure com es van afegint els diferents elements de l'orquestra, cadascú amb el seu paper, per acabar muntant una orquestra completa, gairebé completa. Per això aquesta cançó porta per nom l'orquestra.
D'aquesta cançó que està en el programa se n'han fet, suposo que moltes versions. No sé, no sabem si n'hi ha gaires de versió en format coral. Com que no ho sabíem, no vam saber on anar a buscar i no se l'hem fet nosaltres. És una cançó que quasi tots la coneixem, evidentment, per la que desfilen en aquesta invitació que ens fan de participar en una festa i desfilen 57 personatges de ficció que molts de nosaltres coneixem i fins i tot els vius també la majoria d'ells els coneixen. A veure què us sembla aquesta Qualsevol nit pot sortir el sol. Oh.
Només dic que aquest poema que cantarem ara és una cançó molt curta, però és un poema que ens obsequia el nostre soci de mèrit, el senyor Joan Domènech, que cada any, a festes, ens fa un poema. És un home molt engegat al país, que ha fet moltes coses importants des de la literatura, l'ensenyament, historiografia, etc. I el poema que va fer aquest 2018 ens va agradar tant que a la música que el poema ja té li hem posat unes quantes notes i ha servit per abocar una cosa que em sembla que tots volem que molt aviat ens la puguem treure del cor i del solapa. Ens agradaria ser Madrid, però avui tocava seguir. Acabem amb un llaç groc.